Formar part de la CELLEC bàsicament és aquell espai on et trobes a gent una mica com tu, no? Que comparteix les mateixes inquietuds, que hi ha aquesta part de vocació darrere i et sents molt acompanyat. I al principi teníem molts dubtes i la trucada amb la Nadine o amb en Pep de seguida et donen solucions o et diu, o els preguntes quina gestoria em recomanes, doncs ells et recomanen sempre algun servei dels que disposen i la resposta sempre és immediata i et donen aquesta seguretat de que coneixen el sector i que la resposta serà la bona. Nosaltres vam néixer a la Garrotxa, però ara estem aquí afincats a Girona, tenim la seu i tenim una oficina aquí a Girona i ens movem per tot el territori, sobretot de Girona i la Garrotxa. Som una empresa que fa 4 anys que existim i fem colònies escolars, casals d'estiu i serveis educatius en general. Estem intentant ampliar al màxim la diversitat d'activitats per així oferir un servei de qualitat i una millor oferta formativa, sobretot de les treballadores. La dificultat de trobar personal, la dificultat de trobar personal qualificat i el nivell de les formacions que s'estan oferint i com repercuteix això amb els nostres treballadors. Falta gent qualificada, falta gent que entengui que el lleure és una manera de viure, falta gent que entengui que el lleure és una feina i que és una feina digna i falten escoles de formació que empoderin aquest sentiment de que es pot viure i treballar del lleure d'una forma digna.